El matrimoni escalenc format per Josep Clos i Margarida Roca ha estat guardonat amb un dels Premis d'Actuació Cívica 2009 que concedeix la Fundació Carulla. És un reconeixement per la seva contribució a salvaguardar la identitat de Catalunya a través de les danses tradicionals i l'ensenyament del català durant els anys més difícils de la dictadura del general Franco. Durant l'entrega del premi, el jurat explicava que s'ha valorat el fet que Josep Clos i Margarida Roca han encaminat al llarg de 60 anys a 3 generacions d'escalencs cap a la descoberta del manteniment de la música i les danses catalanes. Naturalment, s'han mostrat molt contents pel guardó. Que em pots contar que et donen quan fan un reconeixement d'una tasca que encara que algunes vegades ha sigut feixuga perquè la gent no ha correspost, però ho hem fet amb molt de gust i sense esperar-ne res. Bé, això l'any passat ja ens havien proposat, però van sortir, jo com vaig veure els currículums va sortir guanyador per Girona, un de Tarruella, el que es cuida dels concerts de les joventuts musicals. I aquest any, al setembre, ens van comunicar que el jurat ens havia seleccionat a nosaltres, clar, efectivament, ens va fer molta il·lusió i dic, bueno, el pensament és, dic, val més que te reconeixin una cosa en vida que no pas que quan siguis mort que ja no en pots gaudir. Me tremolen les capes, perquè quan tenia 16 anys vaig començar a ballar, ballets. I encara ara ja no, perquè la salut no m'ho permet. Però quan vaig a l'ensaig i veig aquells nois que encara continuen i que voldria que en vinguessin més, perquè no saben el que es perden. I he conegut gent que quan han donat, perquè aquí ho explica, una senyora que és jove però no és gran, i ha fet, jo quan la vaig sentir vaig pensar, res de la vida, nosaltres poc hem fet res, però hem fet. I jo estic molt contenta perquè dintre del meu pensament hi he posat, mentre sentia que la gent elogiava i tot això, i quan me van donar el premi, ens van donar el premi totes dos, que ho van fer molt ben fet, sorties, te donaven el premi, te retardaven, i en fi. Doncs he pensat en tots els ensaires. I jo, ara apreto, que els nois i les noies de l'escala no saben el que es perden. No ho saben. He conegut gent molt maca, una gent molt educada, molt respectuosa, que te donen un carinyo que a vegades és difícil trobar. Doncs l'hem trobat allà amb la gent i molt bé. I encara estic que no tinc gana. Pel matrimoni Clos, la principal preocupació és que la feina que han fet durant tots aquests anys tingui continuïtat. Fa falta que el jovent s'impliqui més, però tenen el consol de la seva filla, que està recopilant tota la informació possible perquè a l'escala els ballets no es perdin. Doncs mira, en primer lloc m'agradaria molt que s'hi apuntés més jovent, inclús mira, s'ha apuntat una senyora gran i balla com una noia de 15 anys, o sigui que i jo encara ballaria si no per la salut que tinc. I m'agradaria que la gent de l'escala, el jovent de l'escala, que no moltes vegades es queixa que no saben on anar, doncs o que, per exemple, el divendres no els hi va bé, però els hi va bé dissabte, o en vez de dissabte fessin dimecres, que n'hi haguessin tants, que poguessin fer 2 reunions, o sigui, nosaltres ensajaríem més i ells no tant, però els que ja en saben també ens ajudarien. I després confio en que la meva filla s'hi dedicarà quan nosaltres no hi siguem. Ella ja va fent els apunts del seu pare que ell té, perquè de memòria no ens pot guardar tot això. Jo no ho he sabut fer, això que ha fet en Josep, perquè jo sense en Josep tampoc. Jo li he ensenyat molts punts de ballar i ell ha fet la coreografia dels ballets, els ha trobat, li han donat, i el mestre que teníem el deixava venir, que s'ho copiés, llavors no hi havia tanta facilitat en fer aquestes fotografies i tot això, però ell ho tenia tot apuntat. Però resulta que la seva lletra no s'entén, per tant ara ho està posant en net i la Montserrat li ha dit moltes vegades, pare, el que ja tinguis passat, i estic segura que la Montserrat se'n farà càrrec. O sigui que no perdo l'esperança que es perdin les danses a l'escala.
Recordem que durant la celebració de la primera nit de les entitats culturals de l'Escala, el matrimoni Clos Roca ja va rebre el reconeixement de la vila amb motiu de la celebració del 60è aniversari de la creació de l'Esbar La Farandola. La llarga trajectòria al capdavant de l'Esbar i tot el que ha representat es pot trobar reflexat dins la publicació Esbars Escalencs 60 anys 1948-2008, que es presentava amb motiu d'aquest 60è aniversari.